El Nàstic no marca dos gols en un mateix partit des del 10 de febrer. Va ser en la victòria per 2-1 al nou estadi contra el Real Unión de Irún. Això era a la jornada 23. Ara, passada la 35, només queden 3 partits i els grana faran bé de millorar els registres de cara a porteria si volen per fi classificar-se per al play-off i ser competitius a la promoció. I és que després del triomf contra el conjunt basc, els de Dani Vidal han disputat 12 partits més amb un balanç de dianes molt esquifit, només 6 gols. L'estadística és molt simple. Ja fa 3 mesos que el Nàstic no passa de mig gol per partit, o el que és el mateix, només marca un cop cada 2 partits. Amb tot, des del febrer només han estat capaços de perforar la porteria rival 4 jugadors grana, Pablo i Marc Fernández per partida doble, Jaume Jardí i Òscar Sanz. Només el migcampista se surt de la llista habitual de golejadors grana aquesta temporada. Les víctimes que han encaixat els 6 gols en la darrera dotzena de partits són Sestao River, Arenteiro, Deportivo, Ponferradina, Fuenlabrada i Celta Fortuna. Per contra, el Nàstic ha estat incapaç de marcar davant el Teruel, Cornellà, Unionistes, Tarazona, Cultural i Sabadell. Tot això fa que en aquests 3 mesos s'hagin registrat 4 victòries per 1-0, 4 empats i 4 derrotes. Com a mínim, la pedra angular del Nàstic aquesta temporada continua funcionant. En la meitat de partit s'ha deixat la porteria a 0 i només s'ha perdut de forma clara contra el Teruel per 0-2 i contra la Cultural per 3-0. Queden 3 jornades amb una gran assignatura pendent, el gol.